Doncs aquí tenim a Nahuel Carabanya, corredor andorrà, recordem, amb llicència de la Federació Catalana, el seu primer mundial aquí, una gran cursa, jo crec, t'has quedat a prop de la teva marca, com ho has vist? Doncs ho he vist, la veritat, que molt bé, millor de lo que ens esperaven, realment. Sí que és veritat que teníem en ment de dir, per què no pensar en una final? I això és el que hem fet, jutar fins al final, fins a l'últim metres, i jo crec que ens hem quedat molt a prop, o sigui, 6è, entraven els 5 primers de cada sèrie, és una llàstima, però ara no puc demanar més, estic molt content, estic orgullós de la carrera que he fet, venim amb una expectativa quasi que amb l'última marca, quasi, i quedar 6è en una final de tant nivell és més que un premi, així que res, un supercontent, la veritat. Realment és el premi d'estar aquí, i quasi bé, és com tu dius, quasi et classifiques. Durant alguns moments hem vist que anaves inclús tercer i quart. O sigui, nosaltres creiem que potser la cirereta hagués sigut acabar fent la marca personal, no? Però és difícil, no, això? És difícil, sí. Sí que és veritat que igual m'hagués anat més content si, vale, no passava final, però hagués fet marca personal. Però igualment, estic molt content i això és el que volia fer, era demostrar que Andorra, per molt petit que sigui, també pot estar allà amb els millors i lluitar el màxim possible. I jo crec que ho hem demostrat i ho hem deixat bastant clar. Doncs moltes gràcies i molta sort i als Jocs Olímpics ara, eh? Això mateix, anirem a per ells. Moltes gràcies. Gràcies.